Hem escollit fer la versió de 1731, que és una... Rinaldo va ser estrenada el 1711 a Londres, molt poc després que Händel arribés a Londres, no? I va ser un dels seus primers grans èxits. Aquesta versió va ser escrita per un... En aquella època la música es feia per cantants específics. Llavors Händel va fer una companyia, els va contractar i va dir, a veure, tu què pots fer, tu què pots fer, tu què pots fer? Llavors els escreia a mesura, no? Com si et fessin un traje a mesura. Què va passar? Va ser un gran èxit, però bueno, Händel tenia allà una estació, ara no em sé la paraula, una temporada, exactament, i va fer més d'un títol, no? En cada temporada va fent títols. Però llavors van passar 20 anys i hauria tenir un moment d'aquests que va dir, ostres, se'n recordava del gran èxit que va tenir. Ara estic fent jo una mica de literatura, ho estic narrant, tot això, però segurament era així, no? Va dir, ostres, tinc un buit ara aquí, he de programar una òpera i m'agradaria tornar a fer allò que vaig fer. Però clar, els cantants que tenia al voltant eren diferents, no eren els mateixos. Alguns ja s'havien jubilat, alguns ja... perquè havien passat 20 anys. Llavors va agafar la peça i la va fer a mesura dels cantants que tenia en aquella època, no? Llavors, què ha passat aquí? Que la meva vocalitat encaixa més amb la vocalitat del segon Rinaldo que no pas amb la del primer. I és exactament la mateixa música. Hi ha, diguem-ne, un 5% de música que canvia, no? Perquè els cantants eren diferents i va reestructurar una mica com va repartir les veus. Per exemple, hi ha personatges que a la primera versió són una contral i a la segona versió és un tenor, a la primera versió és un baix i a la segona versió és una contral. Llavors, aquestes variacions són degudes a això, a aquella realitat amb la que vivia, no? Perquè aquesta música era funcional, s'adaptava a cada moment. Llavors, això per un cantó, perquè el meu Rinaldo és el Rinaldo de la segona versió, perquè jo ja l'he fet, ja l'he cantat, el vaig debutar fa anys a Alemanya, i després perquè té interès fer la segona versió íntegrament, perquè no s'ha fet mai. I no està mai. Jo la faré abans del festival. Jo faig una gira per Europa, que va a París, va a Alemanya, va a França, va a Suïssa, però íntegra serà la segona vegada que es fa en època moderna, no? Diguem-ne, i llavors això també té un gran interès. Penso poder presentar al públic una peça molt coneguda amb la particularitat de fer la segona versió, no? Però jo estic convençut que ningú, vull dir, no em vull ni esforçar a dir que la gent trobarà a faltar coses de la primera, perquè no és veritat. Vull dir, hem d'aprendre a acceptar la bellesa i la riquesa de les coses tal com són, no? Diguem-ne, sense... És veritat que hi ha uns petits canvis, però també aporta coses noves que no dona la primera versió, no? Per exemple.